Tercera classificada és la Penya Esportiva. El conjunt de Santa Eulària s'imposa 0-2 al Cardassà. Ander Montori fa el primer post de Raúl Garrido al 45. La diana de la sentència arriba precisament al darrer minut. Marc Fraile, sense oposició, tanca el triomf pitiús. La Penya suma 56 punts i es troba a 7 del lideratge. El Llosetense és quart classificat després de guanyar 3-0 al Portmany. Al primer temps, la defensa pitiusa no aconsegueix treure la pilota. Despí marca el 0-1 al 20. A la segona part, errada de Retxe que aprofita James per marcar el segon. I al 77, Riveron, amb una vaselina, certifica el triomf del Sotí. El nou camp d'Inca, golejada del Constància 5-0 a l'Alcúdia. Orrac el 4 fa el primer pels cinquers. Mateu Ferrer deixa paraulat el duel amb 3 dianes consecutives. El davanter ja suma 11 gols aquest curs. El 5è i definitiu gol el marca Llebrés al 85. Els de Guiembraneres són 5ens i tanquen les posicions de play-off descens. El Mercadal torna al camí de la victòria després de 3 jornades sense guanyar. Triomf per la mínima davant del Binissalem. Bets, amb un golaç, marca la diana dels menorquins al 49. I empat a 2 entre l'Inter a Eivissa i el Roland Molinar. Els mallorquins s'avancen amb aquest gol d'Iker Martínez al 26 i fregant el descans, Andreu Seguí dobla l'avantatge pels d'Andrés Vázquez. Al segon temps, el Rolet queda amb 10 per l'expulsió de Triay. Els pitiusos ho aprofiten per empatar el duel amb el gol de penal de Cardona i aquesta diana de xat de cap al 67. El municipal de Sant Francesc, repartiment de punts entre Formentera i Collerense. Mini avança els pitiusos a la primera meitat, però els de Cana Paulina reaccionen i al segon temps Álvaro Jiménez repinya un punt pels mallorquins amb l'1-1 final. I victòria per la mínima del Santanyí a Magaluf contra el Platges de Calvià. Àlex Álvarez és l'autor del gol del conjunt santanyiner al minut 48.